que volíem fer era persones que estan en diferents àmbits, com són institucions, en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, hi ha l'Ajuntament de Ripollet, han vingut també uns companys i companyes de l'Ajuntament de Santa Coloma. Jo vinc a fer una cosa que és molt senzilla i és agrair i reconèixer la feina que fa Reis Positius, la feina que heu fet les entitats del col·lectiu, que sense la feina que heu fet vosaltres d'empènyer, de promoure, de posar en agenda pública i en agenda política el tema de la sida, el tema de l'estigma i molts altres temes, però avui és el tema que ens ocupa, no hauríem arribat fins allà on hem arribat. Crec que coneixem tots quin paper juguem i què és el que estem fent o què no estem fent. Aleshores, jo considero que aquestes trobades d'avui són interessants perquè per part de nosaltres com a administració sortim del que podríem dir el despatx, sortim de la teoria. Tenim un pla d'acció que ha estat aprovat finalment no fa gaire i que per evitar que això sigui un paper més, un document més, que tothom està satisfet perquè s'ha aprovat, crec que hem de fer un pas més i seguir avançant.